per mi ha sigut una experiència molt bona perquè he hagut de recuperar peces que feia temps que no tocava i això he vist com han canviat les peces, que les veig d'una altra perspectiva i he hagut de tornar a estudiar totes aquestes peces i al presentar-te en un concurs fa que estudies més, és un repte per tu mateix i bueno, bé, pensava que tindria més nervis aquí amb tanta gent però no, ha sigut bastant, l'ambient és bastant relaxat, tothom et dona bastants ànims allà dalt i bé, bastant bé. Jo soc el David Fonseca i fa una estona he tocat i bueno, crec que m'he sentit bastant bé i avui sabré el resultat de si he passat a la següent fase o no i bueno, crec que el concurs està molt bé perquè estimula els joves a tocar i preparar programes per millorar i bueno, això. Estic una miqueta nerviosa però confiada. Porto dues peces que les tocaré de memòria, jo toco el saxo i bueno, són dues peces que m'agraden molt i espero poder-les disfrutar molt. Bueno, ha anat bé, crec que ho he donat tot i que bueno, he fet tot el que he defensat la partitura bé i bueno, esperar els resultats. Jo soc la Maria Torres i acabo de tocar la final i ha sigut una experiència molt xula perquè he pogut tocar tot el meu repertori que tenia preparat i crec que m'ha anat molt bé per passar les obres i estic molt contenta del resultat. Yo estoy muy contenta de haber estado en este concurso, este primer concurso aquí en Manresa de conservatorios de toda Cataluña y espero que esto continúe, que a pesar de que ayer y hoy día hemos escuchado más de 100, ¿verdad? Más de 100, ¿no? 150. Esperamos que el próximo año pueda haber más y que esto es un proyecto muy importante para la cultura de Cataluña, para este país en general y para música, por supuesto, ¿no? ¿Y qué piensas del nivel que se ha podido escuchar? Aquí se ha podido escuchar nivel increíblemente alto y en categorías de diferentes edades, en todas ha habido gente y talento excepcionales, grandes trabajadores que podemos ver que hay niños y muy jóvenes que necesitan que los apoyen, que haya más de apoyo también económico, que podemos dar más premios, ojalá más premios para ayudarles con sus viajes, con sus gastos, que la música siempre envuelve, ¿no? Y bueno, eso, gran felicitaciones para organizadores de este evento y gracias al Conservatorio Manresa, por supuesto, con sus grandes instalaciones, con su agradable sala de conciertos y así deseo adelante que vaya todo cada año mejor. Primer de tot, voldria felicitar tant a l'organització, és a dir, l'Associació Catalana de Conservatoris, com a la Fundació de les Antigues Caixes per la iniciativa, perquè em sembla una iniciativa fantàstica. Penso que la finalitat dels concursos no és pròpiament el pensar el que guanya, que és el millor, sinó és, diguem-ne, tot el procés fins a arribar al moment del concurs, que això penso que és el positiu, no?
A més, estem treballant amb unes franges d'edat que són crucials pel que és la formació tant com a persones com a instrumentistes, que és la franja de 12 a 18 anys, que és la que treballen bàsicament els conservatoris, i és una franja d'edat que és crucial pel desenvolupament instrumental de la persona i que iniciatives com aquestes, si es fan d'una manera sana, diguem-ne, promouen molt, incentiven molt a la gent jove a treballar i la veritat és que ens hem quedat, els membres del jurat, astorats del nivell altíssim que hi havia. En alguns casos, pensem que estem parlant d'alumnes de grau mitjà, és a dir, que encara els hi falta per fer el superior i que alguns els hem sentit ja realment com a veritables professionals. Vull dir que jo penso que això és fantàstic. I això no es podria fer si no hi ha això, una base molt forta, diguem-ne, de les escoles i després, per descomptat, de suport de les famílies. És a dir, jo penso que en aquesta franja és important la col·laboració de tots. I per això vull destacar especialment això, la feina dels conservatoris, perquè a nivell de xarxa més bàsica, diguem-ne, d'escoles de música, és veritat que s'ha d'intentar que la música arribi a tothom, que tothom participi de la música, que tothom disfruti de la música, i això és una tasca que les escoles de música fan molt bé, però si no cuidem aquesta franja mitjana, hi ha perill que realment llavors no s'arribi a un bon nivell. Vull dir, passa amb totes les disciplines, això, vull dir, podem tenir escoles de primàries molt bones i universitats molt bones, però si no tenim bons instituts i bons professors de secundària i de batxillerat, doncs tampoc tindrem, no? I en el cas de la música penso que això és indubtable i repeteixo, felicitar tots els nois que s'han presentat, que penso que el sol fet de presentar-se aquí ja per ells era un premi. La fase d'ahir va ser duríssima per nosaltres perquè ens havíem de quedar pràcticament amb un 10% dels que es presentaven i hi havia molta gent molt bona, i la d'avui ha estat molt renyida. O sigui que vull felicitar a tothom, tant els nois i noies com les famílies respectives. Doncs en primer lloc felicitar a les persones que han creat aquest concurs i que han organitzat de meravella aquest concurs. Trobo una idea fantàstica perquè això dona l'oportunitat tant als joves músics com a nosaltres, com a professionals, de fer-se una idea de quin és el panorama actual dels nivells dels conservatoris de Catalunya. I doncs aquesta mostra del nivell hem pogut escoltar durant els últims 2 dies i dir que trobo el nivell sumament alt, molt alt nivell, i això és fantàstic de veure. Porto 25 anys, més de 25 anys formant a joves músics, i el que en aquest país s'ha fet en 25 anys és espectacular, i per tant hem quedat molt contents nosaltres com a jurat. De fet, les decisions de decidir els premiats i d'atorgar els premis ha sigut difícil per el bon nivell que han mostrat els alumnes, i això és una molt bona senyal de si a nosaltres ens costa, doncs, a quin donem el premi, si hi ha 2 o 3 o 4 o 5 en cada categoria, doncs, qui mereix un premi. Doncs jo m'ho he passat aquí fenomenal escoltant aquests joves i estaria molt content si aquest concurs pot tenir un futur a partir d'aquest any i que pugui viatjar a diferents llocs, diferents conservatoris del país.